El que presentem avui és el tercer fòrum d'oportunitats empresarials. Es farà el proper 24 d'abril i tindrà lloc a l'Institut Municipal de Promoció d'Olot. Com ja us he dit, és la tercera edició, ja se n'han fet dues abans amb èxit. I el que es tracta és d'una iniciativa pensada per fer front a la crisi, per tot el que és la falta de finançament. I l'objectiu és posar en contacte persones que tenen amb persones que necessiten. S'intercanvia o es col·labora amb tot menys amb diners. L'objectiu del fòrum no és anar a buscar diners, sinó és anar a buscar col·laboracions. Les oportunitats que hi ha allà poden ser de tipus molt diferents. Posaré exemples. Pot ser tenir un espai, algú que té un espai que pot posar en joc per dur a terme alguna activitat que algú necessiti. Algú que tingui coneixements també pot venir al fòrum, tenir coneixements i posar-los a disposició de negocis establerts o d'emprenedors, voler col·laborar amb aportar els seus coneixements, tenir un espai disponible per exposar productes en un lloc que ja existeixi però que hi hagi un espai buit, un despatx, una xarxa comercial, un ús d'una maquinària que no utilitzis en una teva activitat i que diguis algú la podria aprofitar i no la faig servir. Mentre quedant exclòs tot el que sigui necessitat de capital, tot l'altre s'hi val. Durant la trobada, aquest dia es presenten totes les oportunitats i es presenten allà cadascú, amb un temps limitat, diu el que pot oferir i també hi ha la gent que diu el que demana. Es fa d'una manera per tothom igual, perquè no hi hagi gent que ho expliqui molt llarg i gent molt curta, gent que ho sàpiga demanar molt bé o gent que ho sàpiga demanar molt malament. Se'ls fa un curs previ d'una tarda, se'ls diu com ho han de fer-ho, tothom exposa amb el mateix marc, amb les mateixes diapositives darrere, amb el mateix format, i hi ha un públic en allà que escolta el que un ofereix o el que un demanda, i després, passat l'estona del fòrum, es fa una mica de networking darrere, un cafè, un refresc, on la gent pot parlar, es poden intercanviar dades, es poden començar a posar en contacte. Les persones que estiguin interessades en participar es poden apuntar ja, com més aviat ho facin millor, que els podrem ajudar més bé a definir com han de presentar-se en aquest fòrum. Es pot ampliar la informació que he donat jo en una web, que és empresaeldia.olot.cat. També poden trucar a l'Institut Municipal de Promoció d'Olot amb la Carme Busquets, el telèfon 972-226-052, i també poden escriure un correu a forumoportunitats@olot.cat. També podeu passar per l'IMPC i també se us informarà allà àmpliament. No sé, si voleu poso un exemple que quedi ben clar, va? De l'any passat. Hi havia un restaurant que volia dinamitzar una mica el restaurant. Hi havia certs dies que no acabava d'omplir, que creia que podia aprofitar, i va venir al Fòrum d'Oportunitats i dient: tinc un restaurant, què podríeu fer algú en el meu restaurant que m'aportés més gent? I en el fòrum hi havia un senyor que era músic, que ell aportava ell mateix amb música i buscava oportunitats. Doncs aquest senyor va tocar en el restaurant, no hi ha intercanvi econòmic, fan altres intercanvis però no és que el restaurant li pagui, perquè ja no seria un fòrum d'oportunitat, i fan uns sopars musicats i els dos hi guanyen. El músic que té un lloc per anar a tocar i el restaurant que el dia que fa aquest sopar musicat doncs té una alternativa per oferir atractiva que la gent vagin a sopar. Una altra. Hi havia una artesana allà que elaborava roba i complements infantils amb material reciclat, era la seva feina, i volia, no tenia prou difusió, no venia prou, buscava una oportunitat d'algú que li pogués oferir més mercat. I allà hi havia una persona que tenia una botiga online que necessitava tenir contingut, més contingut a la seva botiga. I van arribar a un acord i aquesta noia, aquesta artesana, penja de la web de la botiga online d'aquest senyor el seu material. Els dos hi guanyen, el senyor que té la botiga online té
doncs, més material per oferir, fa més atractiva la seva botiga i aquella senyora té on penjar-ho, que potser per ella fer una pàgina web no és ni la seva feina ni pot assumir aquesta despesa.